dues maneres més d'interpretar cap a on va Europa, en concret dos moviments, dos corrents, que el Miquel Sabe ens explica de seguida a la pantalla. Bona nit, Miquel. Exacte, bona nit. La crisi europea ha fet que moviments polítics amb ideologies contràries estiguin buscant noves aliances per tenir més força. L'extrema dreta, que com dèiem ja governa en alguns països, està preparant l'assalt definitiu a Europa. I qui ja fa temps que hi treballa, com recordava abans Pilar Rahola, és l'extrema dreta de Donald Trump. Estem parlant de Steve Bannon, aquí el veiem, l'ideòleg de l'America First que va portar Trump a la Casa Blanca. L'any passat va aterrar a Brussel·les i, seguint els mateixos mètodes populistes que va fer servir als Estats Units, ara el que es proposa és conquerir Europa a través de The Movement. Què és The Movement? Doncs la fundació que ha creat per fer un front comú de polítics d'extrema dreta. Ell el que proposa sota aquest paraigua és oferir-los assessorament i difondre el seu ideari, que és aquest que veieu. És ultracatòlic, antiimigració, antieuropeu i antiglobalització. Com hem sentit en l'entrevista amb Benjamin Hartwell, Bannon el que vol és crear també una acadèmia a Itàlia per formar polítics ultraconservadors i ja ha fitxat per al seu moviment el vicepresident d'Itàlia, per exemple, Matteo Salvini, i també el primer ministre d'Hongria, Viktor Orbán. De moment, Marine Le Pen ha rebutjat sumar-se a The Movement, segons ha explicat, perquè Bannon no és europeu i ella diu que no necessita l'ajuda de cap nord-americà. Pel que fa al suport espanyol, com ara també comentàvem, Steve Bannon ha assessorat a Vox i també ha admès, com recordava Neus Tomàs, que s'ha fixat també en el nou líder del PP, Pablo Casado. Però per entendre encara més la figura, el personatge de Steve Bannon, sempre es presenta, o sovint en alguna ocasió s'ha presentat, com el rival o l'enemic d'aquest home. És George Soros, el multimilionari nord-americà d'origen hongarès, d'ideari progressista. Filantrop pels que el defensen, especulador financer pels que el critiquen. Soros i Bannon, evidentment, ideològicament estan a les antípodes. Com dèiem, un va assessorar a Donald Trump i l'altre ha finançat el Partit Demòcrata nord-americà. Des dels anys 80, Soros té una fundació, l'Open Society Foundations, que segueix els valors del liberalisme i treballa pels drets civils i, a més, ofereix ajudes econòmiques a grups vulnerables. A Europa, el director de la seva fundació és Jordi Baquer, que d'aquí uns minuts serà en directe al Preguntes Freqüents. Un exemple de la mala relació de Soros amb l'extrema dreta el vam veure fa uns mesos, quan la seva fundació va haver de marxar d'Hongria, del seu país natal, per les polítiques repressives de Viktor Orbán, que, com dèiem, és aliat de Bannon. Un altre moviment que es proposa frenar l'extrema dreta és el de Yanis Varoufakis. L'exministre de Finances grec fa 2 anys va crear el Diem 25, un moviment paneuropeu que des de l'esquerra radical es proposa democratitzar les institucions europees i lluitar contra l'establishment. En el comitè assessor d'aquest moviment hi ha Gerardo Pisarello, que també serà aquesta nit al Preguntes Freqüents. De cara a les eleccions europees del maig, Varoufakis el que vol és crear una plataforma sota el nom Primavera Europea, que seria com una mena d'internacional d'esquerres. El que vol és aglutinar el màxim nombre possible de forces progressistes. Pel que fa als suports, doncs, per exemple, internacionalment ha tingut el suport de Julian Assange i a nivell espanyol té el suport d'Actua, que és el partit que van fundar Baltasar Garzón i Gaspar Llamazares. Inicialment semblava que Varoufakis tindria també el suport de Podem, però sembla que finalment Pablo Iglesias optarà per aliar-se amb la França insubmisa de Jean-Luc Mélenchon i també amb el bloc d'esquerres portuguès de Caterina Martins. Es plantejaran, Laura, es proposaran com una altra alternativa per fer un front contra l'extrema dreta. Doncs anem a posar una mica més de context a tota aquesta explicació amb dues de les persones que acaben d'aparèixer en aquesta pantalla, com són Jordi